Jo crec que cal felicitar els peticionaris, tant de Arca Ibèrica com de la plataforma antifracking de les comarques del nord, perquè entre totes hem aconseguit que la petició es mantingui oberta i, per tant, que la Comissió Europea continuï treballant, continuï investigant i sol·licitant informació al govern sobre el projecte de fracking a les comarques de Castelló. Ens hem basat en que n'hi ha risc de que es produïsquen moviments sísmics si es porta a terme aquesta tècnica de la fractura hidràulica i també ens hem basat en que estem parlant de que les zones afectades formen part de la xarxa Natura 2000, llocs d'interès comunitari i zona d'especial protecció per a les aus i per tant s'estaria vulnerant la directiva d'hàbitats així com s'estaria vulnerant també la directiva Mar de l'Aigua per el perill de contaminació de l'aqüífer del Maestrat. Jo crec que cal destacar que tant des d'Arca Ibèrica com des de la plataforma antifracking estan representant a milers de ciutadans i ciutadanes del País Valencià que no volem que el nostre territori sigui devastat per una empresa i que això siga fet amb la complicitat del govern.